Bueno, primer de tot, volia agrair a la Universitat de València i al seu vicerrectorat de Cultura, que es deixa l'espai, també a Alfons Cervera, que sense ell este debat no hauria sigut possible. Moltes gràcies, Alfons, que estàs per ahí. I després volia agrair a les companyes i el company de taula per la seva participació. Elles, bueno, les que no els coneixeu tots, són les diputades autonòmiques Clara Tirado, del PSPB, Mireia Mollà, del grup Compromís, i Esther López Barceló, d'Esquerra Unida. Moltes gràcies a totes tres per estar ací. Ui, és que això del micro és un rotllo. Bueno, primer volia aclarir també una cosa que avui ha publicat El Mundo, una informació baix el títol El tripartit intenta dissimular però continua engrasant el seu acuerdo. Bueno, en la informació es parla de que les cúpules envien a sus segundes espades. Jo volia deixar clar que des del principi hem volgut comptar amb Esther, amb Mireia i amb Clara, que no volíem les primeres espases, no sé, això, que no volien espases, volien tres joves diputades, dones i combatives, parlamentàries, i es venia de gust que parlaren elles i escoltar el que tenen per què dir. Vale? Bueno, finalment, també a la meva esquerra de la taula, no té per què ser la meva esquerra ideològica, tenim amb nosaltres el periodista Juan David Matas. Ell és extreballador de Ràdio Televisió Valenciana i ara és membre de la plataforma de treballadors acomiadats per l'ERO de Ràdio Televisió Valenciana 1009. De fet, a la sala estan els companys de la plataforma, allà al fons, cobrint el debat que després penjaran, si no m'equivoco, a la seva web, que és nouexili.com, nou en número. Bueno, fetes les presentacions, anem al lío. Bueno, primer faré una xicoteta presentació del que és la marea i després començarem el debat seguint les línies del dossier que podeu trobar al número de juliol de la revista, baix el títol Claves per un pacte de les izquierdas. El 23 de febrer de 2012 vaig ir al carrer l'últim número del diari Público, deixant al carrer a 130 treballadors i col·laboradors. Arran d'això, un grup d'aixòs treballadors, espantats pels lectors, deciden portar endavant un nou mitjà de comunicació. Així va néixer Mas Público, una cooperativa de socis usuaris i socis treballadors amb un compromís: fer periodisme sense tindre dependències dels poders polítics i o econòmics. La idea de la cooperativa es va fer realitat a principis d'any en l'eixida al carrer del diari La Marea, que teniu alguns exemplars per ahir dels mesos anteriors. Es tracta d'una revista amb 64 pàgines i amb una tirada de 25.000 exemplars i que es pot trobar als quioscos de Madrid, Barcelona i València i des del mes de juny a Alacant, Granada, Còrdoba i Sevilla. A més, arriba a altres 50 ciutats gràcies a la col·laboració dels lectors. La Marea costa 3 euros i basa la seva informació es basa en temes d'investigació i en reportatges en profunditat. Hi ha moltes pàgines, com ens agrada als periodistes, no?, que tenim 5 o 6 pàgines per a contar les nostres coses, articles d'investigació i reportatges culturals. A més, tenim la col·laboració de columnistes com Isaac Rosa, que cada mes ens regala un relat, Antonio Baños, Manuel Fondevila, Bob Pop, Núria Varela o Juan Carlos Monedero. Bueno, ja deixo de parlar de mi mateix i dono la paraula a la resta de companys de la taula. Només volia recordar-vos que la millor manera de tindre uns mitjans de comunicació lliures és recolzar-los. I a nosaltres especialment ens encantaria comptar la vostra col·laboració en forma de subscriptors. Podeu veure les condicions de subscripció a la nostra pàgina web, www.lamarea.com, i crec que dins del diari també n'hi ha alguna coseta. Bueno, moltes gràcies de nou. I ara sí, m'agradaria començar el debat amb un parell de preguntes a Juanda, que tinc ací, i que puc fer extensible a la resta de companyes de taula. Les preguntes són, Juanda, cap on es dirigeix l'Esquerra Valenciana i si creus que hi haurà pacte l'any 2015 per desbarcar el PP del govern? Gràcies, Toni, per la presentació, no per les preguntes. Primer que res, per descomptat, agrair-vos que hàgiu comptat amb mi i amb la plataforma d'extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Per descomptat, també agrair-los a ells, no només que em cedisquen este lloc a la taula, quan qualsevol d'ells podria estar ací perfectament, sinó també els molts anys de treball i de lluita des de dins de Ràdio Televisió Valenciana. Hi ha molta gent que pensa que Ràdio Televisió Valenciana és una cosa que ha sigut molt dolenta per a aquesta societat, i que des de dins mai s'ha fet absolutament res per canviar allò que no era correcte, però això l'única cosa que demostra és ignorància, perquè s'han fet moltíssimes coses des de dins per part de molts treballadors, evidentment no de tots,
no sé si ni tan sols d'una majoria, pot ser d'una minoria, però s'han fet moltes coses. I una demostració d'això és que des que ens van acomiadar pues estem treballant de vades, intentant fer el que sempre hem volgut fer, que és fer periodisme, estar amb la nostra societat, que és la que estimem, és la que vivim, i en això continuarem. Per això sempre, sempre acceptarem iniciatives com la de La Marea, amb mitjans lliures i plurals que, quan compten amb nosaltres, ahir ens tindran. I pel que fa a les preguntes, evidentment, el primer que hem de fer és pensar que les tres persones més adients per respondre-les són les tres diputades que avui ens acompanyen. En qualsevol cas, si atenem a les enquestes, hem vist publicades algunes en les últimes hores, l'esquerra, si es dirigís a algun lloc, és cap a la plaça de Manises. El que caldrà saber és com ho fa, si ho fan a soles, dos, tres, no sé, ja veurem. Però en tot cas, anem a preguntar-los per això i per moltes més coses al llarg de les pròximes, de les dues pròximes hores. Primer que res, si te pareix, podem fer un paral·lelisme amb el dossier que porteu vosaltres a La Marea. Perfecte. Bueno, jo havia pensat dividir el debat en tres grans bloques, tal com hem fet el número de juliol de La Marea. Al dossier li dediquem 14 pàgines a este tema, bueno, el tema de l'esquerra, i fem una comparativa del que pensen els partits sobre diferents temes. ¿Vale? El primer bloque és el que es refereix al model democràtic. Si necessitem un procés constituent, una reforma de la llei electoral, o un model, quin seria el model d'estat, concordat amb el Vaticà, i bueno, li preguntem a les nostres diputades, no, Juanda? Efectivament. La primera pregunta que volia fer-los va en relació amb una qüestió que podria posar en perill d'alguna manera aquesta oportunitat històrica que té l'esquerra d'arribar al poder ací al nostre territori. Comencem en este primer cas per Clara Tirado, diputada del PSPB. La pregunta és si teniu la sensació que només un canvi de la llei electoral o alguna reducció del nombre de diputats pot acabar a missa possibilitat d'una majoria d'esquerres ací al nostre territori. Bueno, en primer lloc, això funciona, sí que funciona. Bueno, en primer lloc, evidentment, donar-vos les gràcies a La Marea per haver-me convidat a aquest debat, que jo, evidentment, considero molt interessant perquè jo crec que és el moment de començar a parlar d'aquestes qüestions d'una manera tranquil·la, en honestetat i sobretot en sinceritat del que pensem. És possible un canvi polític d'esquerres al País Valencià? Pues des del PSPB i evidentment des de la meva opinió particular, jo penso que no només és possible, sinó que a més és necessari i és urgent. I és urgent perquè la situació de la Comunitat Valenciana, a la que ens ha abocat 18 anys de governs del Partit Popular, és absolutament insostenible. Són anys en els que han circulat de manera sistemàtica i reiterada les diferents manifestes a tots els nivells per part dels nostres dirigents, així a la comunitat, per part del Partit Popular, perquè hi ha innumerables casos de corrupció que impedeixen que hi hagi un estat de dret i democràtic en condicions en la nostra comunitat i perquè ha hagut una economia basada excessivament en els grans esdeveniments que ens han dut absolutament a la ruïna. Jo crec que, com comentàveu, que el panorama evidentment ha canviat, hi ha una debilitat absoluta i un esgotament del Partit Popular evident, hi ha una falta de lideratge per part del Partit Popular per tal de protagonitzar el que tot el món espera que haguera protagonitzat, que és l'eixida de la crisi econòmica, la lluita contra la corrupció, i jo crec que els valors de la dreta en aquests moments estan absolutament debilitats i esgotats. L'especulació, la privatització de lo públic, la discriminació, l'exclusió i l'acumulació de poder en aquests moments estan haurien d'estar finiquitats en aquesta comunitat. I jo crec que estan en vigència i en vigor i hem de treballar per a que aquest vigor siga aprofundit en valors propis de l'esquerra que són més necessaris que mai, en els valors de la llibertat, en els valors de la democràcia, en els valors de la igualtat
de la justícia i, evidentment, de la solidaritat. Però jo crec que el nostre partit, evidentment, està treballant per a tindre una majoria evident en les properes eleccions i per a que es produïsca i se canvi, per a ser una alternativa real en aquesta comunitat. Però jo considero que s'ha de donar un clima, un ambient polític, que d'alguna manera afavorisca aquestes condicions. I jo crec que un dels canvis que s'han de donar és, en primer lloc, acabar en el que ha sigut, si em permeteu la paraula, el caïnisme històric entre els partits d'esquerres i en la balcanització de l'esquerra que ha hagut tradicionalment. I no només acabar en el caïnisme entre els partits d'esquerres, sinó també dins dels propis partits, dins de les nostres pròpies organitzacions de lluites que, evidentment, no afavoreixen en la possibilitat d'aportar solucions als ciutadans, que és el que en aquests moments ens demanen. Perquè jo crec que no podem estar contínuament medint-nos els partits de l'esquerra amb el termòmetre de l'esquerra. Jo crec que el que importa és ser capaços d'oferir solucions per als ciutadans i oferir-les solucions des d'un model de progrés, de més llibertat i de més democràcia, evidentment cadascú des de la seva òptica i des del seu posicionament. Mireu, els partits de l'esquerra no podem estar contínuament matant-nos, no? Ideològicament parlant, no? Perquè si continuem en aquesta lluita, jo crec que no tenim futur. I és una qüestió que hem de d'alguna manera, acabar en aquestes situacions, inclús des de nosaltres mateixa, no? Des de les nostres pròpies organitzacions, en aquest cas des del PSPB. I ho dic perquè crec que nosaltres, el PSPB, en algunes ocasions hem pogut tindre una miqueta d'arrogància o de prepotència o de soberbia, pensant que no n'hi ha més esquerra que la nostra, no? Jo crec que hem de ser respectuosos en altres organitzacions que també representen l'esquerra. Igual que crec que altres partits que representen l'esquerra també han de ser menys soberbis, no? Ideològicament. Jo crec que el procés, diguem, electoral fins al 2015 no es pot convertir en una batalla de recriminacions de qui ha fet més o menys, no? Per als ciutadans des de l'òptica de l'esquerra. Perquè és evident que ningú de nosaltres som el mateix que el Partit Popular. És evident que el PSPB i el PSOE no són el mateix, perquè nosaltres hem plantejat propostes per avançar en drets socials, en drets cívics, perquè hem tingut, evidentment, experiència de govern cometent errors, però hem afavorit la construcció d'un model social en el nostre país que ha funcionat. Jo crec que no ens hem d'abonar a un espectacle de demagògies i dedicar-nos a controvèrsies de partits d'esquerra, perquè aleshores estarem enviant a la societat un missatge, jo crec que equivocat, i és que no som capaços de governar. No? A mi no em preocupa massa, ni m'ocupa massa, parlar o no de tripartit, no? Jo el que sí que em preocupa són aquelles veus que diuen que el tripartit és com una espècie de preàmbul abocat a un govern de dretes, no? Posterior. Jo crec que hem de demostrar, tindre aquesta capacitat de suma, de fer propostes en positiu, cadascú des de la nostra organització i de ser capaços de construir una alternativa social i no tindre com a únic objectiu, en el cas de que es conformara una coalició de partits d'esquerra en el govern o que hi haguera un partit que governara en un recolzament puntual d'altres partits, que no fora l'objectiu prioritari acabar en els socis de govern, no? Com ha passat en altres llocs, sinó que el que hem de construir és un model de pluralitat i d'avanços socials per als ciutadans de la Comunitat Valenciana. I jo crec que això és possible, jo crec que els dirigents de les nostres organitzacions han de ser capaços d'assumir aquesta qüestió, entenent el treball com a suma,
perquè això no es tracta de canviar escons més ací o més allà, sinó es tracta de construir un govern, no? De construir un govern valencià. Per crear, Clara, perdona, este clima agradable i de col·laboració entre tots els partits d'esquerres, entenem d'aquestes paraules que es descarta per part del PSPB poder donar suport a aquesta iniciativa que es va suggerir en algun moment de reducció de diputats, que perjudicaria clarament a la resta de partits d'esquerres. No hi ha una proposta ferma sobre la taula en aquest sentit. Sí que hi ha hagut especulacions al respecte d'això. Jo sempre he mantingut una posició, vull dir, això no és més que una excusa que planteja el Partit Popular per a tapar les retallades i per a tapar la seva incompetència, en definitiva, perquè l'estalvi que ells plantegen en la reducció del nombre de diputats no és un estalvi real, és una mera anècdota. Vull dir, quan estem pagant més de 30 milions d'euros per a la Fórmula 1, estalviar al voltant d'un milió d'euros per a la reducció dels diputats, això és una anècdota. N'hi ha altres qüestions que es poden retallar, es pot retallar el sector públic, que està plagat d'alts càrrecs. I sobretot perquè jo considero que estem parlant de reduir una ferramenta de control democràtic al que governa. Vull dir, la reducció del nombre de diputats per a mi suposaria una reducció en democràcia i en possibilitats de control. I en aquest sentit jo crec que n'hi ha altres qüestions que es poden fer abans que això. Jo crec que és una mesura, si em permeteu, més populista que real. Gràcies per aquesta primera exposició. Donem pas ara a Mireia Moya, diputada de Compromís. La primera pregunta és d'alguna manera molt pareguda. És com veieu aquesta iniciativa des de Compromís i agafant les paraules de Clara Tirado, si confieu que el PSPB marcaria distàncies amb el Partit Popular en aquest sentit. Bé, gràcies a totes i a tots per estar ací, als organitzadors per convidar-nos. Sí que és cert que ens demanaren personalment a les tres, en la qual això de lo de que han acudido las segundas espadas, pues bueno, nosaltres en el treball parlamentari al final, per lo menos en lo que respecta als grups, tots som iguals, no? I efectivament ací no hi ha un més i menys, perquè l'important és que tots estiguem, pues bueno, fent política honesta, fent política alternativa, pensant en les persones i, bueno, i al nivell del que espera el ciutadà de nosaltres. No? Al marge d'això, concretament, anem a veure, aclarir que hi ha hagut ja una foto fixa respecte als posicionaments de la proposta del Partit Popular. Es va votar en les Corts Valencianes la proposta d'Alberto Fabra i hi hagué un vot en contra d'Esquerra Unida i de Compromís, hi hagué una abstenció per part del Partit Socialista i hi hagué un vot a favor per part del Partit Popular. A més, presentarem esmenes perquè nosaltres, en aquest cas parlo per mi, però jo crec que bueno, Esther ja tindrà el seu torn, plantejàvem també el debat molt més enllà de si més o menys diputats és bo o dolent, no? Sinó que anàvem més enllà i parlàvem de que efectivament si creiem que hi ha que canviar el rumb de la representativitat que tenim a dia d'avui, perquè entenem que té els seus problemes, les seues mancances, entenem que no és lo democràtica a lo que aspirem, no és lo representativa que deuria ser, doncs hem d'anar més enllà de si 10 més o 10 menys diputats solucionen aquest tipus de problemàtiques i presentarem esmenes per a millorar aquesta proposta perquè en definitiva nosaltres no és que ens oposem a 10 més o 10 menys, sinó que posem condicions, és a dir, nosaltres entenem que la llei electoral valenciana s'ha de modificar, entenem que la representativitat en les Corts s'ha de garantir de totes i la gent sabeu que tenim un Parlament que és el més condemnat de tot l'Estat per vulneració de drets de diputats i diputades, per exemple, no? Vull dir, que 10 més o 10 menys si el que se dedica és un Parlament que està vulnerant sistemàticament els drets dels parlamentaris i com a conseqüència els drets de les persones de poder pues bueno, gaudir d'una democràcia més plena a través dels seus representants, doncs això veritat que és lo verdaderament important, o almenys nosaltres entenem que és així. No? Pues bueno, farem una esmena a propòsit de millorar aquesta proposta simplista, que el que feia era reducció sí o no, el Partit Popular va vetar
I aleshores, davant d'això, davant de la proposta simplista que nosaltres entenem que va en la línia d'aprofundir en aquest debat de la política, de que la política efectivament no serveix per a les persones, una política denigrada absolutament, perquè efectivament en els parlaments poc se parla dels problemes i poc se parla de les solucions cap a les persones i sí de moltes altres coses. Davant d'això, hi ha que aprofundir molt més, doncs si no hi ha aquests debats damunt de la taula, nosaltres no anem a donar-li el vistiplau al PP per a que reduïsca la representativitat i reduïsca la democràcia en el Parlament valencià. I més que res perquè aquesta reducció de democràcia, de representativitat, de pluralitat, està clarament assenyalant-nos a les formacions que més ens costa, diguérem, tindre aquestes veus alternatives a les del bipartidisme, no? Però que la foto ja ha sigut, no? I en aquest cas no és per posar el dit en l'ull, però a mi m'hauria agradat que efectivament si se va quedar única i exclusivament en una votació de 10 més o 10 menys, doncs el Partit Socialista hauria sigut molt més clar, no? Una abstenció és una indefinició que no respon, no sé, a que efectivament vaig en la línia de... Vull dir, si me preguntes, a dia d'avui tu confies que el Partit Socialista no se sentarà en la taula a negociar això en el Partit Popular, doncs jo tinc els meus dubtes que no se senten en aquesta taula. Si se senten en aquesta taula, probablement a nosaltres es tinga enfront, a nosaltres i altres formacions que efectivament portem molt de temps lluitant perquè hi hagi més democràcia i més representativitat i no tantes barreres i tants impediments en les Corts Valencianes. Val, tindrem temps ara de seguida per al·lusions. Podeu interrompre-vos, podeu fer el que estimeu convenient, però si vos sembla bé, acabem amb el primer torn d'exposicions donant la veu a Esther López d'Esquerra Unida per preguntar-vos el mateix. Quin és el vostre posicionament sobre aquest assumpte, sobre aquesta possible reforma de la llei electoral, sobre una hipotètica reducció del nombre de diputats, què estimeu més convenient fer, què no? Bueno, antes de nada, pues agradecer a La Marea y en concreto pues a Toni Martínez pues que nos haya invitado, que me haya invitado personalmente, que es cierto, además no me dejó que huyera de la invitación. También a los a quienes han permitido que estemos aquí en la Nau. Además, a mí la Nau me trae muy buenos recuerdos porque estuvimos aquí durmiendo algunos compañeros y compañeras para defender el proyecto de Parque Alcosa y yo creo que esas son ese tipo de luchas y de movimientos que no podemos dejar de visibilizar en este tipo de actos en donde parece pues que si venimos representantes institucionales pues nuestro discurso se aleje un poco de eso que está pisando la calle y que además está sufriendo en su propia carne las políticas criminales del Partido Popular y de la Troika. Bueno, pues en concreto sobre esta cuestión, y además voy a intentar ser bastante breve para que nos dé tiempo a hablar de todo lo que nos habéis propuesto, que es bastante largo, también porque el dossier es bastante completo, el dossier de Daniel Ayllón. Bueno, pues por supuesto, refrendando, bueno, ya ha comentado Mireia nuestra posición en las Cortes Valencianas, pero por supuesto esta propuesta de recorte de número de diputados lo que está haciendo también es desviar la atención sobre el verdadero problema de la crisis de representatividad y de la crisis que nosotros desde Izquierda Unida, desde Esquerra Unida, pues denominamos esa crisis de régimen que está haciendo pues que se derribe tal y como concebíamos el sistema, tanto en cuestión de régimen de partidos como la cuestión institucional per se, ¿no? Nosotros por eso planteamos que es necesario un proceso constituyente, por supuesto, para profundizar en todos aquellos elementos de participación democrática. Y, por supuesto, este es uno de ellos. Nosotros, cuando hablamos de un cambio de la ley electoral, lo decimos en términos pues, de mayor representatividad de la ciudadanía, ¿no? Y, por supuesto, lo decimos para que haya una mayor proporcionalidad dentro de las instituciones. Y eso pues, no se va a dar con ese recorte, que ese recorte, además, lo que está también demostrando es una medida a la desesperada del Partido Popular en un momento en el que está perdiendo absolutamente un apoyo social bastante flagrante a tenor de todo. No solamente de los datos estadísticos de las encuestas, sino, por supuesto, a tenor de lo que vemos cada día en la calle, los que la pisamos.
también, bueno, por una cuestión eminentemente democrática, nosotros lo que pedimos no solamente es, por supuesto, que no es que no se toque el recorte de número de diputados, sino que se rebaje ese 5% para que podamos tener representación, que es algo que beneficia a los partidos mayoritarios hasta ahora, es decir, el Partido Popular y el Partido Socialista, y que es algo que siempre han estado manteniendo sin hacerse daño el uno al otro para seguir manteniendo pues esa posición privilegiada, mermando pues la capacidad de representatividad de esos esos partidos políticos minoritarios, pero que de alguna forma también son minoritarios a consecuencia de una constante campaña en la que en cada proceso electoral pues se repetía desde los dos grupos y sobre todo desde el Partido Socialista, me va a perdonar Clara, desde el Partido Socialista llamando ese voto útil, que lo que hacía pues era ensombrecer también las alternativas que cuestionaban el sistema desde otros puntos de vista, sobre todo desde el modelo económico, pues desde otros grupos como es el grupo de Esquerra Unida, el grupo de Izquierda Unida. Y bueno, en ese sentido yo creo que contestaría esa pregunta y yo creo que me voy a tener un poco siendo un poquito disciplinada para que podamos hablar todos y todas. Moltes gràcies. Per descomptat, tenien dos qüestions sobre la taula, les dues referides al PSPB. Clara Tirado, d'una banda, quines condicions s'haurien de donar per acceptar o rebutjar estar en una taula i negociar amb el Partit Popular aquesta qüestió? I d'una altra banda, si acceptaríeu, si veieu bé, la possibilitat de rebaixar aquesta tanca electoral del 5%. Sí, bé, jo crec que ho he dit en la meva primera intervenció, igual no s'ha entès, però jo crec que he posat unes condicions molt clares, que no són les que jo he plantejat, sinó que el síndic portaveu del meu grup va plantejar en el seu moment quan es va produir, no?, aquesta situació de la possibilitat de la reducció del nombre de diputats. I nosaltres posàvem unes condicions molt evidents, vull dir, estalviar n'hi ha que estalviar en altres qüestions que en aquests moments suposen unes despeses que són absolutament inassumibles per al govern valencià i que són inassumibles també per a la ciutadania, no? I és, per una banda, reduir els alts càrrecs de la Generalitat Valenciana i, per una altra banda, també reduir el nombre de directius que en aquests moments conformen el sector públic empresarial. Vull dir, n'hi ha altres mecanismes prioritaris per a que se puga produir i s'estalvi sense tindre que afectar necessàriament a rebaixar el nombre de diputats. Vull dir, n'hi ha unes condicions damunt de la taula, si això no es produeix, de l'altre segurament no podrem parlar. No estem tancats, evidentment, a parlar en ningú partit sobre aquesta qüestió, però sí que n'hi ha unes condicions damunt de la taula que són les que he especificat. I, evidentment, nosaltres sí que plantegem des del nostre partit una reforma del sistema electoral, perquè sí que considerem que n'hi ha que incrementar la possibilitat de representativitat, no? de que els ciutadans es sentin més representats, que n'hi hagi més pluralitat de representació des de les institucions. Jo crec que el meu partit en aquesta qüestió està treballant en aquesta línia i els plantejaments que es fan al respecte van en aquesta línia. El 5% estaria inclòs? El 5% és una qüestió que es pot valorar. Vull dir, es poden valorar mecanismes per a reformar el sistema electoral que podria ser lo del 5% per a donar possibilitat a que hi hagi major representativitat des de les institucions. Molt bé. Intentarem, després, quan acabem el debat, hi haurà també torn de preguntes perquè sí, tots els assistents puguen fer les preguntes que vulguin. Tot i si ho fem prou accelerat ara, n'hi haurà més temps després per a les preguntes. Canviem un altre dels assumptes que volíem tractar dins d'este bloc. Comencem ara per Esther López, d'Esquerra Unida. Quin seria per al seu partit el model d'estat més adient perquè la nostra evolució com a poble no es veia tan determinada des de Madrid? Què penseu des d'Esquerra Unida? Bueno, pues desde Esquerra Unida defendemos, pues esto lo habréis oído muchísimas veces, ¿no? Defendemos un modelo de Estado federal, republicano, laico, municipalista, etcétera, etcétera, etcétera. Pero yo creo que sobre lo que preguntáis fundamentalmente es sobre esos dos principios fundamentales, el modelo federal de Estado y
y un Estado republicano. Además, nosotros, de todas formas, sobre todo lo que defendemos es un proceso democrático que haga que el sujeto soberano, que es el pueblo, ¿no?, de alguna forma pueda volver a decidir o decidir por primera vez cuál es ese marco constitucional a través del cual pues, regir sus las principales normas que rigen nuestra vida diaria, a fin de cuentas, y los marcos a través de los cuales nos regimos en las instituciones. Y nosotros defendemos un proceso constituyente, pero además de eso, yo creo que además es bastante... Me va a perdonar otra vez Clara, que meta el dedo en el ojo, pero la verdad es que es sintomático pues, que en las Cortes Valencianas defendimos una proposición no de ley en la que lo que pedíamos era que se abriera un proceso de consulta, un referéndum a la ciudadanía acerca del modelo de Estado, que se instara al Congreso de los Diputados a que se abriera esa consulta popular acerca del modelo de Estado y que en el caso de que se defendiera un modelo de Estado republicano, pues ya que eso cambia absolutamente nuestro marco constitucional, pues que se abriera un proceso constituyente. El Partido Popular se opuso y el Partido Socialista se abstuvo. Por tanto, desde Esquerra Unida también, de alguna forma, lo que defendemos, además de ese marco federal en el que, por supuesto, defendemos el derecho a decidir, nosotros siempre defenderemos un modelo federal en ese proceso de consulta democrática a la ciudadanía, pero, por supuesto, basado en la libre elección de los ciudadanos y del sujeto soberano, que es el pueblo, y nosotros, en ese marco, pues, aparte de defender el modelo de Estado en el que entendemos que el jefe de Estado, como principio eminentemente democrático, debe de ser elegido por todas y todos los ciudadanos, y no puede ser pues, que estemos sosteniendo, además, a alguien que está... bueno, que tiene además una... es inviolable, ¿no? Es alguien que por mucho que estemos constantemente demostrando y en los medios de comunicación y sobre todo en La Marea, que además os recomiendo un número en el que habla de cómo la corona tiene, y además lo tenéis por ahí que lo estoy viendo, cómo la corona tiene sus lobbies de presión y están regidos por los grandes empresarios de este país y por tanto entendemos que no podemos seguir sosteniendo a una institución que además de ser antidemocrática porque no ha sido elegida por todas y todos y además cuando se pudo de alguna forma elegir fue en el mismo pacto todo en ese referéndum en el que se eligió bueno, el marco constitucional de 1978, tampoco el pueblo en ese momento tuvo derecho a decidir que realmente qué modelo de Estado quería porque ya venía marcado. Por tanto, entendemos que eso debe de estar todo en un momento de cuestionamiento absoluto en el que se tiene que consultar a la ciudadanía y que bueno, nuestro modelo está bastante claro y nuestro modelo es, como ya te decía, el modelo de Estado republicano, federal y, por supuesto, en el que no haya miedo, sino que se profundice en los procesos de democratización y de participación de la ciudadanía. Ya veus, Esther, que marquen que el focus de estos asuntos, tant del debat monarquia-república com el que s'ha produït del dret a decidir, estan centrats a Madrid i a Barcelona. Com de prioritaris serien per a vosaltres, si formeu part del pròxim govern valencià, estos dos assumptes? Bueno, cuando hablamos de estos asuntos no estamos hablando de asuntos que puedan ser de alguna forma despachados por una cuestión de prioridades ante el momento de emergencia social, es que todo forma parte del mismo proceso integral, ¿no? O sea, estamos hablando absolutamente de lo mismo y cuando estamos hablando de democracia, eso no es una cuestión de que sea prioritario o no porque antes tiene que ir el modelo de Estado de bienestar social, es que todo eso va asociado y, por supuesto, si nos regimos en un Estado que se dice de derecho democrático pero en el que tenemos al jefe de Estado que es inviolable ante la ley, pues, por supuesto, estamos hablando de que tenemos un déficit de democracia que ya, de alguna forma, nos está lesionando bastante en todos los aspectos, sobre todo en los que queramos tener un carácter pues, de Estado social de derecho democrático, es decir, en el que pongamos los derechos humanos por encima de absolutamente todos los demás y la garantía de una calidad de vida digna para todos los ciudadanos. Nosotros entendemos, además, que hoy además ha demostrado cómo de urgente es que cambiemos todo esto y que pongamos a la ciudadanía, los derechos sociales de la ciudadanía por encima de todo, cuando hoy el Tribunal Constitucional acaba de anular el decreto antidesahucios que había aprobado la Junta de Andalucía. Entendemos que si el Tribunal Constitucional cree e interpreta que nuestra Constitución puede permitir que se ponga por encima de todo los intereses de las entidades financieras antes que el derecho humano a tener una vivienda digna, esa no es una Constitución que nos pueda representar a todas y a todos, y entendemos que todo forma parte
del mismo proceso y que quien diga, como con el tema de la rebaja o de la reducción del número de diputados, que ese es un tema más o menos importante, lo que está realmente diciéndonos es que quiere desviar la atención de ese tema para que nos centremos en otro y al final nunca abordemos la cuestión de base fundamental sobre la cual se asienta todo lo demás. La mateixa pregunta ara, d'alguna manera, per a Mireia Moya de Compromís. Quin és el posicionament que feu vosaltres respecte al model d'estat necessari perquè nosaltres pintem un poquet més a les decisions que no es prenguen així, sinó que es prenguen a Madrid, a Brussel·les, i sobretot amb aquests assumptes que ha marcat Esther, debat monarquia-república, debat dret a decidir, referèndums per a la població, quin és el vostre posicionament? Anem a veure, nosaltres respecte a aquests debats ens hem posicionat ja, perquè ja s'han produït en les Corts, en el debat, per exemple, que deia Esther del tema de la República, ja vam votar que efectivament estàvem d'acord en que es fera una consulta sobre com se percep o com la gent percep el que ha de ser el cap d'estat, diguérem. També vam nosaltres fer una proposta sobre iniciar un procés constituent i efectivament aleshores doncs és lògic que estem a favor d'iniciar aquest procés democràtic d'emancipació ciutadana. Davant d'això jo aniria més enllà fins i tot d'aixòs debats. No? Per què? Perquè si aquesta crisi econòmica, política, social, etc., una de les coses que jo crec que ha evidenciat és l'esgotament de com s'encaixen els diferents territoris, les diferents identitats nacionals respecte al model que hem conegut fins ara. No? I hi ha hagut un esgotament clar. No hi ha que anar-se'n a Catalunya per entendre l'incòmodo que se sent a Catalunya respecte a com se percep en l'Estat o Madrid el veu, sinó que així també, per exemple, els atacs constants que està fent el govern del senyor Rajoy en la nostra capacitat d'autogovern va en tots els sentits, no? La nostra capacitat econòmica, la nostra capacitat de decisió sobre les nostres prioritats polítiques, etcètera, etcètera. És a dir, jo crec que a dia d'avui no hi ha qui, si no és perquè sempre ha estat molt complaent en com s'ha configurat l'Estat, no hi ha qui se senta còmode de lo que hem conegut fins ara. No? I aleshores, aquest debat està en el carrer, jo crec que també. No? No sols en les esferes purament polítics de diferents governs, que sí que s'estan revelant molt clarament en el seu encaix en Espanya, no? Sinó que també està en el carrer en les coses més simples. No? I s'ha d'iniciar un procés seriós i un debat seriós respecte a això. I nosaltres estem per això. Nosaltres creiem que sabem el que no ens agradaria, en el que no ens agradaria convertir-nos, i també sabem en el que ens agradaria, però jo ni siquiera seria capaç de definir-lo, perquè crec que això és una cosa que té que passar ja de les definicions ja encorsetades fetes. No? No sé si crearíem una cosa nova, sí, o acudiríem de forma majoritàriament popular, no? A una cosa existent, no, no sé, federal, confederal, quedar-nos en un estat de les autonomies conforme retallar i anar cap a una centralització. És a dir, jo el que vull és que aquest debat se produïsca, perquè crec que ja està produint-se, no? I que no siga, ja dic, de confrontació tant de governs, no? dels caps visibles dels governs, sinó que efectivament aquest debat que està en el carrer se deixa fluir. El procés constituent faria possible aquest debat, perquè el procés constituent no solament parla dels drets ciutadans o com entenem, bueno, parlaria de com crearíem aquest model d'estat, que és quines institucions, administracions, caps, també el model democràtic, és a dir, aniria, obriria tots aquests debats des de la base, des de la societat. I és per el que nosaltres volem que això prolifere. No? Perquè efectivament, a dia d'avui, nosaltres ens sentim molt incòmodos, ens sentim injustament tractats, cada vegada més assenyalats com a govern, com a autogovern. Quan preguntaves, i això seria una prioritat en un possible govern que un compromís formarà part, jo crec que sí. Jo crec que sí. I no tant perquè compromís sempre se li posa l'etiqueta dels nacionalistes valencians, no tant per això, sinó perquè sincerament crec que hi ha un atac constant, premeditat, per fer una centralització absoluta de les decisions polítiques
I això és una evolució cap enrere de lo que nosaltres entenem per una societat més justa, més democràtica, on les identitats estiguen reconegudes i on efectivament puguem desenvolupar el nostre autogovern sent majors d'edat, no? I no sent tutelats. Per a nosaltres, aquest discurs, aquest debat i aquesta resolució final, que seria lo contundent que hauríem ser davant d'un govern de Madrid, és de primer ordre. I efectivament no serem còmodes si formem un govern, no serem còmodes per a Madrid, perquè diguem, lluitarem perquè aquest debat s'obriga en el conjunt, però també respecte a com entenem el nostre propi autogovern valencià. I en això anem a ser molt, molt incisius i sí que serà una de les nostres prioritats. I per acabar esta ronda sobre la mateixa pregunta, Clara Tirado, PSPB, en el seu partit sí que és veritat que s'han vist més divergències en el tema del dret a decidir al cas dels socialistes catalans, en el cas del debat monarquia-república, així mateix, amb alguna veu discordant de la línia oficial. Això és una oportunitat per obrir debat, per mostrar-se a la ciutadania d'una forma més plural, o això és una errada i cal marcar una línia, i quina seria aquesta línia en cas d'haver d'anar tots amb una mateixa veu en aquests temes? No hi ha divergències, vull dir, les resolucions polítiques dels nostres congressos són molt clares en aquest sentit, no? I parlen de republicanisme. Vull dir, la qüestió és triar en el moment en què plantejar aquestes qüestions, no? Que també és important. Sobretot jo crec que en temps de crisi és important, en primer lloc, saber d'on venim i saber i tindre clar cap a on volem anar. No? Jo crec que nosaltres tenim clar cap a on volem anar. En la transició, quan hi havia que posar en marxa tots els mecanismes democràtics de convivència per a una societat que estava fracturada tras la dictadura, els socialistes ens van posar mans a l'obra i vam col·laborar en la construcció d'un model de convivència que es va plasmar en la Constitució, no?, que avui coneixem. La millor manera, evidentment, de defensar la Constitució és complir-la. I hem tingut un problema en aquesta qüestió, i és que el Partit Popular ha incomplit sistemàticament els principis bàsics de la Constitució. Els socialistes creem en els valors constitucionals, en els drets econòmics, en els drets a la igualtat, en els drets socials, en els drets a l'educació, i vam fer tot un recorregut per arribar a la formalització, no?, de la consolidació d'aquests drets. Però és evident que la Constitució en aquests moments requereix d'una reforma, no? Jo crec que es deu reformar. I quan parlem de reformar la Constitució també parlem de quin model d'estat volem, no? Quin model d'estat defensem i volem construir. I nosaltres ho tenim en els nostres plantejaments i ho ha plantejat el nostre secretari general. Volem anar cap a un estat federal, cap a un estat federal solidari i just, evidentment, amb les diferents identitats territorials. Per tant, jo crec que és necessari començar a treballar per un nou pacte constitucional, per, en definitiva, reforçar la democràcia i aprofundir en els mecanismes que, sobretot, apropen els elements de decisió també a la ciutadania, perquè és veritat que en això hi ha una demanda social, no?, de participar en això. I sobretot per tal de construir, no?, de crear, de reformar una Constitució que doni solució, perquè en definitiva és el que volem, als problemes reals de la gent, que es produïsca un blindatge de drets i un blindatge també del sistema financer, no?, que hi hagi millor finançament, que sigui més just, que sigui equitatiu i que tingui criteris bàsics d'estabilitat i d'equilibri. I la nostra proposta va en aquest sentit, no?, d'obrir aquest procés i de participar en aquest procés conjuntament, evidentment, en la societat i en els ciutadans. Moltes gràcies. Parlava amb Mireia Mollà, dins del debat que calia obrir es podria parlar també d'institucions. Mireia Mollà, de Compromís, volia preguntar si
les diputacions, que per a alguns partidaris és d'alguna manera una institució mal finançada, que tot el món s'oblida d'ells, i per als detractors és algo que caldria eliminar, si dins d'aquest debat en quin paper quedarien les diputacions? Caldria eliminar-les, caldria reformar-les, caldria dotar-los de finançament? Què caldria fer? De més finançament? Això seria la pregunta, perquè les diputacions, lo de mal finançades, no sé qui ho diu, no sé si és rus, però ja sabem les ocurrències de rus, deu de dir de cada tres coses, tres i mitja són mentida, no? Però anem a veure, i nosaltres ho hem dit clar, vamos, més clara aigua, les diputacions s'han de suprimir, perquè les diputacions, hi ha hagut gent que va formar part del procés, diguérem, de Constitució, de la Constitució espanyola, valga la redundància, no? Que van vindre a les Corts i es van il·lustrar, no? Sobre efectivament la figura de les diputacions. Les diputacions eren una figura de transició. De lo conegut abans de que hi hagueren autonomies, de que efectivament se crearen les autonomies, començaren a caminar i tingueren un recorregut com per a estabilitzar, no? I eren aquestes figures de transició i que, de fet, estaven recollides en la voluntat de que s'anigueren esgotant i suprimint. El que passa és que al final aquesta voluntat s'esfumó perquè efectivament són ferramentes molt poc democràtiques, ferramentes que tenen molt de finançament, ferramentes que tenen un finançament molt poc fiscalitzat, que ajuden i molt al partidisme i al joc de jo te finance al poble tal per a que tu vagis a dir-li als teus mira quants diners té l'Ajuntament X i poder guanyar espais de representativitat en els municipis, és a dir, les diputacions s'ha convertit en un cortijo i nosaltres entenem que aquesta figura, ja dic, que se va crear com a... O sigui, que se va crear, que era una figura de transició fins que les autonomies tingueren una estabilitat i que començaren la seva andadura a s'estabilitzar i s'anigueren suprimint progressivament, això ja està a anys llums, aquesta voluntat s'ha esfumat i nosaltres creguem que s'han de suprimir. Perquè l'excusa, l'única excusa que se posa, diguem, que posen de manera objectiva aquells que estan a favor de les diputacions, és que és la ferramenta útil per ajudar els petits municipis, quan de fet hi ha, diguem, programes determinats amb els seus pressupostos, que són mínims però que deurien ser veritablement uns pressupostos per al municipalisme des de la competència pròpia que té la Generalitat Valenciana. És a dir, no ho fan perquè no volen, i clar, utilitzen aquest no fer des de la Generalitat, no assumir aquestes competències, utilitzen per a dir que efectivament les diputacions les tenen i que s'han de continuar perquè si no seria un caos el llevar-les. No? Supressió absoluta. Està d'acord Esther López d'Esquerra Unida? Sí, y además me parece interesante que hagas esa pregunta en un momento en el que nos encontramos amenazados por una contrarreforma de la administración local con esa ley de régimen de bases locales propuesta por el Partido Popular, que lo que pretende es seguir acumulando poder en las diputaciones en ese momento desesperado que está viviendo en el que el descontento social va a hacer que pierda pues muchísimos feudos de poder, ¿no? Además, a mí es un modelo centralista absolutamente el de las diputaciones y que además lo que hace es, y lo vemos representado en la figura de Rus, lo que hace es mantener esa figura del antiguo gobernador civil, que bueno, que muchos de los que aquí hay hoy presentes pues recordarán perfectamente para qué servía y que por supuesto pues desde Izquierda Unida, desde Esquerra Unida, que ya he dicho antes que somos una organización que por lo que vela y por lo que lucha es por un modelo de Estado republicano federal, pero también eminentemente municipalista, porque entendemos que el ayuntamiento cumple con ese principio de subsidiariedad, ese principio de acercamiento real a los ciudadanos y a las ciudadanas a los que representa y que además ahora mismo está paliando la situación de emergencia social y de necesidad absoluta de muchísimos vecinos y vecinas a donde no está llegando ni la Generalitat ni las ayudas, por supuesto, del Estado central y que está siendo el Ayuntamiento con pagos indebidos en muchos casos, es decir, que no les competen los que están asumiendo la renta garantizada de ciudadanía, que saben que es un pago de emergencia social para aquellos que no tienen ningún tipo de ingreso y que además se da de una forma bastante
bastante irregular por parte de la Generalitat, lo están asumiendo los ayuntamientos. Es decir, en un momento en que el ayuntamiento se está convirtiendo en una institución de cercanía y en una institución que está paliando situaciones de emergencia y de necesidad social, pues que esa contrarreforma que propone el Partido Popular lo que haga sea acumular muchísimo más poder en estas instituciones que tienen una capacidad representativa prácticamente indirecta, es decir, son muy antidemocráticas porque no los votamos ni siquiera cada 4 años, no votamos directamente esa representación en las diputaciones, sino que es una representación que viene dada indirecta, pues por tanto, pues desde Esquerra Unida defendemos que hay que, por supuesto, suprimirlas, que es un modelo centralista, defendemos el municipalismo y estamos en contra de esa contrarreforma de la ley de régimen de bases local, que además lo que quiere hacer es cargarse los servicios sociales de los ayuntamientos más pequeños y de aquellos en donde, ya digo, se está paliando la emergencia social que están provocando las políticas del Partido Popular, sobre todo de esa derecha, de ese régimen, que ya inició, y quiero con esto terminar por cuestiones que han comentado antes, que ya ha iniciado de facto un proceso de constituyente. Cuando pedimos un proceso constituyente lo estamos haciendo utilizándolo como una herramienta de resistencia civil y de legítima defensa ante los ataques que supone ese proceso de constituyente que ha iniciado la derecha o el régimen, pero no solo, sino, por supuesto, de la mano, y lo lamento de nuevo, Clara, de la mano del Partido Socialista en ese punto de inflexión que supuso el cambio de la redacción del artículo 135 de la Constitución y que, de nuevo repito, porque hoy ha sido un día clave, el Tribunal Constitucional está impregnado del espíritu de ese artículo y es el que ha dicho hoy que el decreto contra los desahucios va en contra de ese articulado y, por tanto, va en contra de la garantía de los derechos humanos, y no podemos estar defendiendo un marco constitucional que lo que hace es precisamente abandonar los derechos de la gran mayoría social por encima de las entidades financieras. Gracias. Acabem este primer bloc, el bloc democràtic, com l'havien dit al dossier de La Marea, amb la intervenció de Clara Tirado del PSPB, posicionament respecte a l'assumpte de les diputacions, si dependria o no d'alguna manera de la preferència del PSPB en aquest cas de veure el nostre territori com un territori més dividit per comarques, per províncies. Quina és la postura del PSPB? Bueno, jo crec que la postura del PSPB en aquesta qüestió és molt clara. L'hem defensat i l'hem feta pública. Nosaltres som uns fidels defensors del municipalisme i de la proximitat en el ciutadà. Considerem, evidentment, que les diputacions són administracions obsoletes en aquests moments i que, a més, és cert, no? S'ha comentat o han comentat les dues companyes que el Partit Popular les ha convertit durant aquest temps en una espècie de cortijo, no? I de plantejament caciquil, de clientelisme, de beneficiar i de finançar els ajuntaments que són amics i d'impossibilitar les possibilitats d'inversions en altres municipis que no són del seu color. Jo crec, a més, que, i així ho hem manifestat, la reforma que planteja el Partit Popular de les administracions locals és un atac directe a les possibilitats de construir polítiques de proximitat i de polítiques socials, que són les que, en definitiva, en aquests moments urgeixen que els municipis posen en marxa, i sobretot en aquesta qüestió el Partit Popular, l'atac no només és des del punt de vista de plantejar aquesta contrarreforma que comentava Esther, sinó que l'atac ha sigut constant als nostres municipis que han estat infrafinançats, han estat hagut innumerables impagaments i que el deute és absolutament inassumible i que impedís dur endavant algunes de les polítiques de les que fins ara plantejaven els nostres municipis. Per tant, jo crec que n'hi ha que reforçar el municipalisme més que mai, perquè són els que en definitiva coneixen la realitat social dels seus ciutadans, perquè estan més propers a ells. Moltes gràcies, Clara. Bueno, pues demanaria que els torns siguin més curts perquè són les 8, queden 2 bloques i tenim molta gent que segur que vol fer preguntes. Este segon bloc anem a parlar del model econòmic. Jo volia fer 3 preguntes molt directes que se podien contestar en un sí o un no, o bueno, una frase per matisar qualsevol cosa. La pregunta per a les 3 seria que si teniu poder al 2015, si esteu a la plaça Manises, plantejareu un canvi del model de finançació al País Valencià
plantejareu la necessitat d'una banca pública a nivell de l'Estat, imagine, i plantejareu també una reforma fiscal? A començar jo. S'han assustat. Bueno, anem a veure. El tema del finançament, esperem no arribar a 2015, perquè, efectivament, una seria el major fracàs que ha fet el Partit Popular, no? Perquè després de tant de temps dient que era per culpa d'un govern de diferent color polític en el govern estatal i tal, i que quan arribara el senyor Rajoy va treure-nos d'esta injustícia que portem tants anys gestant, doncs seria el gran fracàs. De totes formes, no tinc dubte que serà el gran fracàs de Fabra i del Partit Popular, perquè no està en l'agenda política del govern de Rajoy modificar el sistema de finançament, i per això, lògicament, sí que serà una de les nostres, jo crec que, bueno, polítiques més actives en aquesta insubmissió que parlàvem abans, en aquesta no ser servils a Madrid. Ens tocarà lluitar-hi molt, perquè també és cert que no és una cosa que puga ser de decisió i d'execució pròpia, no? I haurem de batallar molt si no derroquem aquest govern, que espero que sigui de Madrid, i que serà una de les nostres prioritats, el tema del sistema del finançament. Després, el de la banca pública, efectivament nosaltres promoguem la banca pública, però es parla, diu, bueno, suposo que a nivell estatal no té per què ser sols a nivell estatal. Nosaltres ja portem molt de temps dient que hi ha un instrument ja creat, que l'únic que hi ha que fer són reformes normatives i ajustar-la i donar-li dotació econòmica, que és l'Institut Valencià de Finances, que a priori, tal qual està concebut, no serveix per a el que nosaltres aspirem que servisca, però que se pot convertir, és a dir, en una banca pública valenciana. No tenim sistema financer propi, efectivament el nostre sistema financer propi és un dels causants d'esta crisi, per totes les qüestions que ja sabeu, CAM, Bancaja, Banco de València, etc. Però sí que és cert que hi ha una necessitat, o nosaltres entenem que hi ha una necessitat de tindre una ferramenta pròpia. I creguem que això, ja en les bases de l'Institut Valencià de Finances, transformant-lo, podria ser una banca pública valenciana per a l'atenció a les pimes, a les famílies, als autònoms, etc. I després comentaves també el tema de que hi haguera algo més enllà, no? de la banca pública, de la reforma de finançament. Nosaltres creguem que hay que donar un canvi radical en les polítiques econòmiques que s'han posat damunt de la taula en el govern valencià. Hay que canviar el teixit econòmic, el teixit productiu, apostar per la innovació, els nous jaciments d'ocupació, l'economia verda, l'economia social, l'economia del bé comú. És a dir, hi ha moltíssimes coses existents en altres països que podríem, en una voluntat política clara, aplicar-les al govern valencià, i que efectivament estem per aquestes alternatives que funcionen i que creguem que, a més, reunim els requisits com a autonomia per a poder dur-los endavant, liderar aquests canvis de models i tindre una eixida en aquesta crisi econòmica. Però en aquestes dues ferramentes també, en aquesta banca pública i en aquesta reforma del sistema de finançament, les dues seran troncals per a que tot funcioni. És a dir, un canvi de model econòmic al si del País Valencià no crec que prosperarà sense un canvi, per exemple, del model de finançament, perquè efectivament a dia d'avui el que ens representa el dèficit per mal finançament és més enllà del 3% del PIB, i està més que estudiat que si tu aportes, tens un dèficit en el que aportes de més d'un 3%, se limiten les capacitats de creixement econòmic. Això està documentat i, per tant, va una cosa lligada a una altra. No hi haurà un creixement econòmic alternatiu sense que hi hagi un canvi del sistema de finançament. Bueno, te lo coges tú. Vale. Bueno, pues y muy rápida, teniendo a lo que ha dicho Toni, para ser obedientes, por supuesto que un cambio de modelo de financiación, pero es que además no es que solamente lo digamos aquí, es que nosotros hemos presentado una propuesta de resolución en el debate del Estado de la Nación, en el que pedimos directamente eso, que sea un modelo de financiación justo, porque sabéis que estamos absolutamente infrafinanciados, y que además ese modelo, por mucho que se llene la boca el Partido Popular, cada vez que lo ha tenido que ir a reclamar a Génova, cada vez que lo ha tenido que ir a reclamar a Madrid,
pues no ha hecho absolutamente nada y se ha plegado, pues ya que estábamos hablando del gobernador civil, pues como si fuera un gobernador civil el señor Fabra del señor Rajoy, y por tanto ahí quien manda pues es lo que quien manda es el aparato del partido, quien dice quién se puede quejar, quién no, y en el momento en el que Montoro pues diga pues se puede hacer o no se puede hacer, se hará, pero por ahora el presidente Fabra no está defendiendo realmente un cambio de modelo de financiación, y nosotros lo que queremos es que se haga de una forma justa. Pero por otra parte, y entrando a lo que venías a preguntar antes, además es que vosotros en ese test que hicisteis a los grupos, a los partidos políticos, pero a los grupos parlamentarios del Congreso, ya preguntasteis acerca de nuestro posicionamiento en el modelo económico, y ya lo dejamos bastante claro, y no solamente nos quedamos en el tema de la banca pública y, por supuesto, una reforma fiscal progresiva que imponga unos impuestos altos a las grandes fortunas, etcétera, etcétera, y que no estemos pagando, que al final somos las rentas del trabajo las que realmente están sosteniendo este Estado, sino que además pedimos, por supuesto, no pagar la deuda ilegítima, pedimos nacionalizar los sectores estratégicos de la economía y la eliminación de los paraísos fiscales, y todo ello, por supuesto, con una denuncia clara a que el Partido Popular ha estado contribuyendo a una política especulativa, pero también ha ido contribuyendo, y eso, bueno, pues se puede entender a tenor de esa publicación de las cuentas, de las supuestas cuentas B del Partido Popular, pues cómo ha surgido y cómo se ha hecho, pero lo que está claro es que además a través de amnistías fiscales como esta última, lo que se está haciendo directamente es proteger a los delincuentes de cuello blanco, que son los que están poniendo en peligro la garantía de los derechos sociales, porque son los que no han contribuido absolutamente nada a la riqueza de este país y al erario público, y que sin embargo se están beneficiando de todas esas políticas que se hacen no solo para protegerles, sino para amparar y para seguir haciendo que sus beneficios vayan en detrimento de la gran mayoría social. Y, por tanto, no solamente banca pública, pero además, sino que todo lo que os acabo de decir, y, por supuesto, eso entroncado en un modelo democrático, un modelo de Estado democrático en el que no solamente se cuestione lo que le parece bien a los grandes partidos, como pasa ahora, sino que se pueda cuestionar también desde la ciudadanía pues las cuestiones más fundamentales de la economía, que hasta ahora no se han podido cuestionar. O sea, nunca se ha podido someter a ningún tipo de consulta popular, pues, ¿dónde invierte un banco, que no tenemos banca pública, pero el Banco Central Europeo, que es ahora uno de los que determina todas nuestras políticas, nosotros no lo hemos podido elegir desde ningún tipo de ámbito. El FMI también es un órgano totalmente democrático. Por tanto, entendemos que también el modelo económico debe de ser cuestionado y puesto a consulta popular, y no que sea uno de esos temas tabú en el que la ciudadanía no puede tomar parte. Y ya está. Jo crec que la millor manera per a demostrar que avui té un plantejament respecte al tema del finançament, com ha tingut el Partit Popular així en la comunitat, que estem infrafinançats, la millor manera de demostrar això és votant a favor de propostes que es fan en aquest sentit, no? De millorar el finançament i d'aproximar-nos a la mitjana espanyola, que és el que en aquests moments es planteja, no? I el Partit Popular, quan ha tingut ocasió de demostrar el seu vot en el Congrés dels Diputats, ha votat en contra d'aquests plantejaments. Per tant, ha adoptat un posicionament absolutament victimista, però que no ha sigut de defensa real, no? de les possibilitats de que el finançament es poguera millorar en la nostra comunitat. I a més, n'hi ha una altra qüestió que jo crec que també és important. Vull dir, millor finançament, és evident que hi ha que millorar el finançament, és evident que hem estat infrafinançats en aquesta comunitat, però també hi ha que veure el finançament on ha anat a parar. Vull dir, quines són les inversions, quines són les prioritats que el Partit Popular ha dut endavant en aquesta comunitat. No només és una qüestió d'estar ben financiat, sinó d'utilitzar bé el finançament. I en aquesta comunitat el Partit Popular ha especulat molt en els diners públics i ha malbaratat molt els diners públics. Les prioritats no han estat en l'educació, no han estat en la sanitat, no han estat en els serveis socials, les prioritats han estat en els grans esdeveniments que han resultat ser ruïnosos. Per tant, millor finançament, evidentment que sí, però el finançament ha d'anar a les prioritats que necessita la comunitat valenciana. I jo crec que, bueno, si n'hi ha un exemple molt evident, no? Que el Partit Popular s'ha carregat el sistema financer valencià. Jo crec que sí que n'hi ha que buscar fórmules
para construir un sistema financer propi. I respecte a la reforma fiscal, nosaltres també, el Partit Socialista, ho ha plantejat en innumerables ocasions. Vull dir, cal una reforma fiscal perquè, evidentment, cal que paguen aquells que més tenen, i cal una reforma progressiva també en el sistema fiscal en aquest sentit, en els impostos. Gràcies. Una segona pregunta dins d'aquest bloc econòmic. Evidentment, si preguntem en el carrer quin és el problema que més ens importa ara mateix, molta gent coincidiria a dir que és l'atur. Comencem ara per Esther, d'Esquerra Unida. Quin compromís podríeu adoptar des d'Esquerra Unida sobre aquesta qüestió amb la ciutadania? No sé si alguna mesura concreta per a lluitar contra l'atur, no sé si algun repte. Sembla que estem lluny de les expectatives que va dir González Pons en el seu moment, doncs, què penseu vosaltres? Què podeu dir als ciutadans que estan esperant solucions definitives a aquest problema? Bueno, pues dar un cambio absolutamente profundo y transformar todo lo que, pues como hasta ahora se está planteando en términos políticos, pues el tema del empleo y la generación de empleo desde la Generalitat. Y por supuesto ello va totalmente en contra de ese desmantelamiento de los servicios públicos que está protagonizando la derecha en el Estado, no solamente en el País Valencià. Por supuesto una inversión y un cambio de modelo productivo. Ahora mismo estamos asistiendo a una desindustrialización del País Valencià absolutamente catastrófica. Estamos viviendo como en Sagunto, Galmed, una empresa con beneficios, está siendo totalmente, desmantelada para garantizar, los beneficios de esa gran empresa, y por tanto nos está poniendo por encima de todo las necesidades de los trabajadores y de las trabajadoras. Por supuesto, el Partido Popular está, de hecho, siendo uno de los mayores destructores de empleo directamente público a través de sus ERES, y aquí tenemos a los compañeros de Radio Televisió Valenciana como exponentes de ello, como el Partido Popular, no solamente en eso, en Culturarts estamos viendo como hoy mismo, estos días, están firmando o se está acabando con las negociaciones del ERE, en una situación en la que pues está destruyendo no solamente empleo público, sino las posibilidades de que existiera un empleo público de calidad, y no solamente un empleo público de calidad, sino todos aquellos sectores estratégicos a través de los cuales se podría haber ido generando empleo si no se hubiera aquí estado invirtiendo en una política eminentemente especulativa, en la que lo único que interesaba era beneficiar a unas cuantas empresas amigas y, por supuesto, generar una riqueza que fuera solamente para unos cuantos, y eso se ha visto en absolutamente todos los ámbitos. En ese cambio de modelo productivo, además, tendría muchísima incidencia invertir en todo aquello que tiene que ver con la dependencia, con los servicios sociales, que realmente es todo aquello que paliaría y que pondría un colchón para todas aquellas personas que están sufriendo en su carne, que ese es otro de los grandes problemas, porque el paro no es un problema estancado en sí mismo, sino que el paro además de lo que detrae es un empobrecimiento absoluto de la población. Estamos hablando de que más del 20% de la población del País Valencià está en una situación que ya no podemos hablar de que estén en una situación de exclusión social, es que no podemos hablar de que el 20% de la población esté excluida, es que nuestra sociedad ya está generando pobres de una forma exponencialmente rápida, ¿no? Y por tanto también, aparte de esas inversiones en cambio de modelo productivo y por supuesto invertir en empleo, en servicios públicos, también lo que tenemos que hacer es garantizar medidas que lo que hagan es paliar de forma urgente todas aquellas necesidades vitales que están absolutamente abandonadas, ¿no? Como podría ser la garantía alimentaria. Hemos presentado propuestas también en ese sentido en las Cortes Valencianas ante la situación de peligro de desnutrición infantil que alertaba UNICEF. Estamos hablando también de poner a disposición de esas personas y de esas familias los servicios de comedor, de los colegios, también en verano, etcétera, para garantizar lo que son las necesidades de extrema urgencia que no están siendo atendidas y que además ahora, podríamos generar empleo con todas esas medidas de las que hablaba anteriormente, pero también lo que tenemos que garantizar es un empleo digno y de calidad y, por supuesto, algo que de alguna forma palíe en el mientras tanto esa extrema urgencia que se está viviendo en las calles ahora mismo. Con lo cual, esa sería un poco nuestro planteamiento integral de todas esas cuestiones. Gràcies, Esther. Clara Tirado, des del PSPB, com valoreu, què penseu que cal fer per aconseguir una solució a aquest problema després dels intents
de les resolucions fallides que n'hi ha hagut per part dels últims governs, tant així com a Madrid? Bé, jo crec que evidentment el que comentava Esther és així, vull dir que cal revertir el model econòmic del Partit Popular que ha aplicat durant tots aquests anys en la nostra comunitat i que està basat en l'especulació i en un model econòmic sobretot basat en la corrupció, no? L'economia de la corrupció. Jo crec que és fonamental plantejar un nou model productiu, n'hi ha que reforçar evidentment la política industrial, hi ha que reforçar la possibilitat d'incrementar la competitivitat en les empreses, la investigació, la innovació, n'hi ha que buscar nous jaciments d'ocupació i n'hi ha que fomentar sobretot també l'autoempleo i l'emprendedurisme, no? Que el Partit Popular s'ha carregat en els últims anys d'una manera brutal, no? És un dels sectors, a més, que està patint en major mesura els impagaments per part de la Generalitat Valenciana, els autònoms, les ajudes que tenia previstes la Generalitat Valenciana i sobretot són els que estan patint la no posada en marxa d'aquest pla d'ocupació que es va anunciar. Jo crec que com a plantejament general, això seria un poc el model i sobretot jo crec que com a primera mesura que hi hauria que posar en marxa és un pla d'ocupació que, a més, un pla d'ocupació en les tres direccions, no? Conformat per mesures que duga a terme la Generalitat Valenciana, les diputacions i els ajuntaments, i és un pla d'ocupació que, a més, jo crec que ha d'estar consensuat, evidentment, en els sindicats, en els empresaris, i que evidentment, són el que ha de plantejar quines són les mesures i les ferramentes per a posar endavant totes aquestes qüestions. Gràcies. Mireia Mollà, podem fer alguna cosa des d'ací o cal esperar que es doni permís Brussel·les o algú? No sé. No, anem a veure, podem fer moltes coses, més que res perquè tenim competències al respecte, vull dir, i si no les desenvolupem és perquè no voldrem, és a dir, el govern valencià té competències i efectivament, igual que se posava la medalla i ho sabeu, no? Quan hi havia creació d'ocupació, ara que no, diu no és cosa meua, no? És que tens competències i les pots desenvolupar si vols. No? Has formular la pregunta al principi, diu, podreu fer algun compromís, una promesa? Jo te podria dir el gran pacte contra l'empleo, podria parlar de gran pacte amb els sindicats, com els Pavaces, 1, 2, 25, però a mi me pareix que això és lo típic que fan els governs que no tenen voluntat de dur-los a terme, sincerament. Me pareixen lo típic, no? Perquè si tu te vols sentar en els sindicats, en el sector empresarial, en els autònoms, en les petites i mitjanes empreses, en els instituts tecnològics, en la gent de la universitat, i tal, ni cal escriure en pàgines ben decorades i tal com queden les línies d'aquest gran pacte, no sé què. Lo que cal són mecanismes reals que se duguen a terme per a fer lo que s'ha debatut, que se creu que és convenient per a canviar les coses. No? Bé, aleshores, te faríem promeses? No. Posaríem aquests mecanismes, dissenyaríem aquests mecanismes, els duríem a terme. Fins i tot, hi ha alguns que no cal dissenyar-los. És a dir, què és el que hauríem fer per a créixer, per a tindre ocupació, per a fer el que hem sabut fer tota la vida. És a dir, jo és que crec que hem d'empoderar-nos. La societat valenciana ha sigut una societat que ha sabut fer indústria, ha sabut fer agricultura, ha sigut innovadora, emprenedora. És a dir, hem tingut sempre capacitats, moltíssimes capacitats, i per tant és fer reviure des d'altres perspectives, efectivament, una indústria, per exemple, neta, i incentivar aquelles empreses que facin aquest tipus d'indústria neta, una economia basada en les persones, una agricultura ecològica, els nous jaciments d'ocupació, com us deien abans, és a dir, som, jo crec, un territori privilegiat per a fer economia basada en les energies, en la, per exemple, la gestió de residus, és a dir, dona economia. La llei de la dependència, que és un dels temes que voleu tocar, fa economia, crea ocupació, és a dir, és que el que hi ha que fer és tindre voluntat de fer-lo i posar mecanismes. I fer corresponsables, que això és la gran història, perquè probablement hi ha alguns que potser puguen fer el debat de bueno, l'administració farà. No, l'administració ha de fer aquests mecanismes, pot fer moltes coses, però també ha de fer corresponsables als sectors econòmics i als treballadors d'aquesta nova forma d'entendre l'economia, una nova forma d'entendre la producció, una nova forma d'entendre les nostres perspectives de futur també, de present, per al futur. No? I hay que fer-los corresponsables. I hi haurà moments en els que pugues arribar més o menys, per exemple, si m'ocorreix, si tu
incentives en les bones pràctiques de producció, d'economia, del bé comú, és a dir, on invertixes també després els teus guanys, que no hi hagi unes bretxes salarials, etc. Si tu incentives aquestes empreses, per exemple, en la contractació pública, veritat que segurament hi hagi moltes empreses que se pensen fer aquestes coses bé, perquè així, d'alguna manera, poden estar relacionades en l'administració pública, en la contractació. És a dir, hi ha moltes coses que directa o indirectament pots fer. Pots fer-ho tot? No. Des de l'administració no pots fer-ho tot. Per això has d'implicar els sectors econòmics i fer-los corresponsables d'aquesta nova economia. Però pots fer moltes coses, tens competències i falta voluntat política que fins ara no l'han trobat. I si depèn de los visionarios de González Pons i companyia, pues mal anem, mal anem. Sí, bueno, estem acabant ja perquè volem deixar un temps per a les preguntes del públic que s'acompanya, però no volíem acabar sense parlar de temes socials, no? I jo no volia acabar sense preguntar tant a Clara com a Mireia per Rafael Blasco i la seva gestió al front de la Conselleria de Cooperació i a Esther per la situació dels discapacitats i de l'aplicació o no aplicació de la llei de dependència. Si voleu fer un torn així curtet i així comencem en Clara. Bé, Rafael Blasco, és un bon tema. La veritat és que en aquesta qüestió hi ha hagut, per a que no es diga, no, que els partits d'esquerres podem treballar conjuntament i podem col·laborar, hi ha hagut una col·laboració, no, total i absoluta entre Mireia Moya i jo mateixa per a fer en aquell moment una denúncia contra Rafa Blasco, no, i la seva gestió al front de la Conselleria de Solidaritat. Jo crec que haureu llegit molt sobre aquesta qüestió i segurament tots els que esteu ací coneixeu quina ha sigut la situació. Jo crec que és un dels casos de corrupció més repugnants que ha hagut en la història, no només d'esta comunitat, sinó de tot el país, no? Perquè en aquest cas no estàvem parlant de xifres econòmiques desbaratades, no? No estàvem parlant d'un cas de corrupció considerable des del punt de vista econòmic, però sí des del punt de vista ètic i humà, no? Perquè ha suposat robar als més pobres, no? i als que menys tenen. I ha suposat que l'ajuda humanitària i l'ajuda de cooperació no arribi als països del sud, no? que necessitaven d'aquesta ajuda. Jo crec que ha sigut un procés llarg, ha sigut un procés intens i costós, en el que no han faltat pressions, en el que no han faltat amenaces per part de l'entorn, no? del Partit Popular i del propi Rafa Blasco. Mireia, vos pot contar alguna anècdota al respecte d'això, però jo crec que des del principi per a nosaltres es va plantejar com un repte ètic el investigar i el denunciar el desviament de fons dels fons de cooperació que havien d'anar destinats a diferents països. Jo crec que a poc a poc la justícia també va posant les coses en el seu lloc, ha sigut una investigació llarga, estem segurament en poc de temps es obrirà el judici oral de la primera peça d'aquest cas, que és un cas en el que n'hi ha pues una situació molt complexa, no? d'investigació. I jo crec que en fi, el Partit Popular en aquesta qüestió ha estat quasi tres anys que ha durat el procés d'investigació, la instrucció judicial, mirant cap a un altre costat. Jo crec que no ha estat suficientment contundent en l'aplicació de mesures d'exemplaritat, no? i de responsabilitat ètica i democràtica de lluita contra la corrupció. Jo crec que la feina li l'ha feta la justícia, ha tingut algun gest polític en el moment en el que la situació judicial ja estava molt avançada i crec que en definitiva
que si no ha fet més és perquè no, evidentment no ha tingut voluntat, perquè tots els expedients, tota la informació que nosaltres vàrem denunciar estaven en la conselleria, la podia consultar qualsevol membre del govern, inclús hi havia un informe intern de la pròpia Conselleria de Benestar Social, quan era conseller Jorge Cabré, que analitzava totes les irregularitats que hi havia en els diferents expedients, i vull dir, no estava, els expedients estaven en la conselleria, no estaven en un fulo ni estaven amagats en ningun lloc on no tinguera accés el govern valencià. Per tant, han estat 3 anys mirant cap a un altre costat i la situació judicial i el procés judicial els ha sobrepassat i han tingut que reaccionar quan han tingut 3 anys per a plantejar aquestes qüestions, no? I per a demostrar la contundència que d'alguna manera es reclamava des de l'oposició, no? I que reclamava també, evidentment, la societat. Bé, el tema Blasco, cas Blasco, no? Perquè al final, el que comentàvem l'altre dia, al final el cas Cooperació deixarà de ser cas Cooperació i passarà a ser cas Blasco. Ja fins i tot l'informe de l'Abogacia de la Generalitat assumeix els postulats o els indicis o els supòsits de la Fiscalia de que efectivament ha sigut un modus operandi de Blasco en les diferents conselleries que ha passat i ha tingut molt de temps per a passar per moltes conselleries, així que vos ho podeu imaginar. Passarà a ser el cas Blasco i jo crec que hi ha coses que treuré, no?, de conclusions o de reflexions, no? Primera, la sensació d'impunitat que han tingut els membres del Partit Popular, perquè efectivament al final de tot, este modus operandi que ha sigut constant en diverses conselleries, va arribar a una conselleria xicoteta, en una dotació econòmica que comparat en, imagineu-se, no?, en medi ambient, infraestructures, sanitat, benestar social i tal, era mínima, era una conselleria on se coneixen tots, perquè és molt poc personal, i donava igual, repetien el modus operandi en una impunitat absoluta fins al punt de que quan ixa la llum pública, estan les denúncies fetes, tot suposadament estava endavant, ells no tenien constància de que la justícia no estava actuant, li torna a donar els diners a les mateixes ONGs que de sin ànimo de lucro tenien poc, vull dir, és a dir, era la sensació d'impunitat, això seria la primera, no? La segona demostra que efectivament la corrupció a dia d'avui en el Partit Popular és una cosa generalitzada. No és una qüestió de persones concretes, no? De, que ara diuen, bueno, manzanas podridas, a lo mejor Esperanza Aguirre, no? Diuen, bueno, a lo mejor ha habido corrupción, tal, a lo mejor no. Així, al Partit Popular valencià, jo crec que se pot afirmar que la corrupció ha estat una cosa generalitzada. No solament en els diferents estaments administratius, en les diferents institucions, sinó en el govern valencià, en les diferents conselleries. I això ho demostra, ja dic, el modus operandi que Blasco ha traslladat en totes i cadascuna de les conselleries amb el beneplàcit del govern complet. És a dir, siga Camps o Fabra, o siga el company d'Economia Gerardo Camps, o vull dir, era una complicitat. I, bueno, i això també els 9 imputats, que ara dintre de no res seran 11, que hi ha les Corts, també ho demostra. No? Este cas dona resposta a una pregunta. La corrupció té escrúpols? No. No és el que deia Clara. La corrupció no té escrúpols. Fins i tot en una conselleria com aquesta, on els diners és de la solidaritat, van les persones més desfavorides, a xiquets, malalts de sida, vull dir, quan li poses hasta el nom de lo que estaven robant, és que només que pots dir que no, que la corrupció no té límits ni escrúpols, no? I aquells que són corruptes no tenen, no coneixen els límits ni els escrúpols, no? I per acabar, ha demostrat també una cosa. El final de Blasco ha sigut molt, molt revelador i és que encara avui, en un Partit Popular que vol vendre una imatge diferent, en un nou president que vol fer gala de ser diferent als seus antecessors davant de la corrupció, ser contundents, tolerància zero, doncs el final de Blasco ha demostrat que tampoc el que se coneix avui és diferent, és a dir, el PP que tenim avui tampoc té escrúpols. Quan ja la Fiscalia demana presó amb uns indicis contundents, quan hi ha un informe de l'Abogacia de la Generalitat demanant 11 anys de presó amb un informe demolidor,
resulta que té que anar el senyor Blasco a una televisió de dretes de Madrid per a que Rajoy s'entere, dir que Fabra va a per ell i no a per altres per a que li tiren del grup parlamentari. Ni tan sols quan hi havia un informe de l'abogacia, el Partit Popular va poder contra los Bárcenas valencianos, entre ells Rafael Blasco, que és un dels Bárcenas valencianos, no? I per això al final, fins i tot el final, no ha estat a l'altura d'un govern honest i ètic, ni siquiera al final. I per això jo crec que o mos llevem de damunt a este govern tan brut, se diga Camps, Fabra i companyia, o la nostra democràcia està tocada de mort per a los restos. Bueno, partiendo de que el hedor a corrupción de las Cortes Valencianas hay momentos en que te permite respirar cuestiones mucho más dignas, es cuando, por ejemplo, viene Dolors Carrasquilla a las Cortes Valencianas, cuando viene, por ejemplo, Elvira Murcia a las Cortes Valencianas o todo el plantel de la discapacidad en marcha después de hacer 200 kilómetros por todo el País Valencia para reivindicar los derechos de los dependientes y de las personas con diversidad funcional, pues vienen a las Cortes Valencianas, pero por supuesto... Gracias, regidora. Pero por supuesto, ya está allí el señor Cotino para hacernos sentir vergüenza por el Partido Popular y el Gobierno valenciano y echan a esas personas que llenan de dignidad la Cámara, ¿no? Bueno, no, ya. Que se me va el hilo, pero gracias. Después de que nos hayamos acostumbrado y hayamos normalizado que haya siempre una acampada por la dignidad en la Plaza de la Virgen, después de que eso haya ocurrido y que, por cierto, hoy quiero también recordaros que allí está Praxe, que es miembro de esos bebés robados y que es una persona que está denunciando cómo su caso no se abre, bueno, pues aprovechando este momento para visibilizar esas luchas, aparte de todo esto, revela cómo la impunidad, no solamente con el señor Blasco y ese caso ignominioso y absolutamente bárbaro de corrupción en el Partido Popular y en las Cortes Valencianas nos asola, sino que también tenemos una sensación de impunidad ante la vulneración sistemática de los derechos sociales de la ciudadanía y que no les importa absolutamente nada. Como cuando viene Elvira Murcia, cuando viene Dolors Carrasquilla o la discapacidad en marcha, el señor Cotino es capaz de imponer por la fuerza el reglamento de las Cortes, pero no puede, pero no tienen la misma fuerza para imponer lo que por derecho les corresponde a las personas que más lo necesitan. Y eso no solamente lo decimos desde la oposición, es que eso lo dice una figura como el alto comisionado de las Cortes, que es el síndic de Greuges. Por cierto, el señor Cholbi, el síndic de Greuges actual del País Valencià, que es quien defiende los derechos sociales de la ciudadanía del País Valencià, por cierto, fue décadas diputado del Partido Popular, con lo cual no estamos hablando de nadie que sea sospechoso de la izquierda radical como otras lo somos a mucha honra. Por tanto, el señor, por ejemplo, el síndic de Greuges, cuando dice que hay una vulneración sistemática de los derechos subjetivos, que un derecho subjetivo es aquel que no puede ser cuestionado, es como un derecho fundamental, como es el que proporciona la ley de la dependencia. Cuando el alto comisionado en su informe de memoria anual de todo el año 2012 dice que hemos pasado de ser un Estado social a un estado de beneficencia, estamos hablando de que en el País Valenciano continuamente y diariamente se vulneran los derechos sociales y básicos y aquí no pasa absolutamente nada, sino que por el contrario, cuando van a reivindicar sus derechos a donde debería de residir la soberanía del pueblo, resulta que son expulsados y, por cierto, no podrán volver a entrar, eso sí, hasta 2015. Pues bien, en ese ambiente de total impunidad hay 23.000 personas que se encuentran en el limbo de la dependencia. Es decir, que por una consciente política de querer atascar y de querer paralizar la ley de la dependencia para ahorrarse el dinero, es decir, por criterios economicistas, están haciendo que 23.000 personas no reciban la resolución del programa individualizado de atención, es decir, lo que les corresponde como derecho de prestación o de servicio a las personas dependientes. Estamos hablando de que por inanición están haciendo que el derecho subjetivo a la prestación o el servicio de dependencia se esté agotando, porque cuando una persona se muere y era beneficiaria, eso
sí, porque hace muchos años la pidieron, casi al principio de que entrara en vigor, porque si lo pidieron después ya pueden estar esperando, resulta que luego no es restituida, no hay tasa de reposición. Estos son solamente algunos ejemplos, pero los más crueles son lo de aquellas irregularidades que se están demostrando, no solamente en la dependencia, sino también en la valoración de la discapacidad a través del INSS, y eso fue lo que denunciaba Dolors Carrasquilla, es que los grados de dependencia están siendo revisados y están siendo revisados con criterios que no se pueden comprender según la lógica, ¿no? Por ejemplo, tenemos a una señora, que seguramente lo escucharéis y lo veríais publicado, una señora de Cuart de Poblet que le faltaban las piernas y que fue revisado su caso y se le rebajó el grado de dependencia muchos años después, con lo cual se quedó sin prestación. Pero no solamente eso, es que se está criminalizando y penalizando a las personas dependientes y a las personas con diversidad funcional. Se las criminaliza y se las penaliza, por ejemplo, con una respuesta a Cayo Lara por parte de la señora Mato, en la que decía que son los cuidadores no profesionales, aquellos a los que les han quitado la cotización a la Seguridad Social por cuidar de las personas que tienen en casa y son dependientes, que por cierto son sobre todo mujeres, y ahí hay una feminización de la pobreza aplastante y un impacto de género brutal. Resulta que dice la señora Ana Mato que quien está haciendo que no sea viable la ley de la dependencia son esos cuidadores o cuidadoras no profesionales que se están aprovechando de esa cotización que, por cierto, la generamos con nuestro trabajo. Por tanto, estamos hablando de un Partido Popular y de una derecha que lo que está haciendo es privatizar absolutamente todo y fundamentalmente quiere privatizar la atención a los derechos sociales. Es decir, aquí quien se lo pueda pagar, que tenga ese derecho, y quien no, pues que se vea abocado a la exclusión social, a recluirse en casa, como dice la Discapacidad en Marcha, otra vez a volver otra vez al franquismo, en el que la persona con diversidad funcional era el tonto del pueblo o estaba escondido, estigmatizado socialmente, y al que lo cuidaba la madre, la abuela, la hermana, y por tanto también generar, como decía, ese impacto brutal de género. Por tanto, y con esto acabo, además me parece genial y me parece absolutamente acertado en el momento en el que estamos que se llame este proyecto cooperativo, que lo que hace además es unirse a todos los trabajadores, recordemos, después de que Público plantee un desmantelamiento del medio de comunicación aplastante, que se llame La Marea, porque esa marea naranja, esa marea roja de la Discapacidad en Marcha, lo que está haciendo no solo es llenar de dignidad, sino de propuestas, y visibilizando a un sector que no se visibilizaba, que estaba totalmente oculto, sobre todo por, evidentemente, sus problemáticas a la hora de defenderse y de salir a la calle, por sus profesionales. Y aquí lo que quiero ya simplemente es homenajear a esos profesionales de los servicios sociales, de la atención a la dependencia y la discapacidad, del sistema de protección de menores, que está haciendo que el sector, a pesar de los impagos continuados y reiterados, por ejemplo, el sistema de protección de menores ahora mismo con 7 meses de impagos, los trabajadores no están dejando su puesto de trabajo, sin embargo, están reivindicando, planteando movilizaciones en la calle para defender a ese sector que si no, no tendría a quién defenderle. Y están siendo los profesionales, por su vocación y por su implicación con el sector, los que están manteniendo el mínimo estado de derecho democrático que ahora mismo del que todavía pueden beneficiarse muchísimas familias. Así que bueno, ese es el que está. Bueno, con Bellego Esther se apasiona y faltaba el micro de 60 segundos, Baisán, pero bueno, pero la nostra banda yo creo que ya en parlat massa, ¿no? Bueno, pareix que més enllà de les sigles de cada partit sí que n'hi ha molts punts d'acord entre totes tres. No sé com ho veieu des d'ahir baix. I no sé si podríem dir que el futur govern al País Valencià serà d'esquerres o no serà. Ara ho podem parlar. Anem a donar la paraula al públic que s'acompanya. Només una qüestió de logística. Així tanquem, bueno, volíem tancar cap a les 9 més o menys.